Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100% volem parlar de Brigada de Colors. És el títol d'un dels camps de treball per a joves que hi haurà aquest estiu a la ciutat de Tarragona. I en volem parlar amb el seu impulsor, Jordi Collado, director de l'àrea social de la cooperativa de l'entitat Combinats que gestiona aquest camp de treball. Jordi Collado, bon dia. Hola, bon dia, Ricard. Explica'ns, què és aquesta Brigada de Colors? En què consisteix aquesta proposta de camp de treball per aquest estiu? Doncs el nom ho diu molt. La idea és intentar construir amb un grup de joves de tota Catalunya una brigada de colors que ompli de més colors, perquè realment el Serrallo els últims anys ha fet una bona feina en aquest sentit, de més colors al Serrallo i la part baixa de la ciutat. No? Estem intentant muntar un projecte que tingui a veure amb tot el muralisme, no? com a art emergent a la pròpia ciutat i al país, que permeti a joves de tota Catalunya entendre com funciona això i en aquest entendre-ho permeti que a través de treball comunitari, de treball de serveis a la comunitat, els joves pintin o participin d'algunes accions. No? Estem pendents ara, esperem que el Procicat ens acabi aclarint què passarà durant l'estiu i això ens permeti acabar de concretar les accions. Tenim algunes pensades, sobretot la principal és fer un cop de mà el Festival Marmur que desenvolupa l'Associació de Veïns, que ja l'any passat va tirar endavant, i la idea és que aquest grup de joves faci de productors de festival ajudant l'Associació de Veïns a tirar-ho endavant. Mm-hmm. Quants joves, Jordi, podran participar en aquest camp de treball i quan el calendari? Quan ho voleu fer, el juliol? Sí, serà la segona i la tercera setmana de juliol, i aquí farem la idea, inicialment eren 15, finalment seran 12 per temes de protocol de Covid. Seran 12 joves de tota Catalunya. Encara no el sabem, entre avui i demà han de comunicar les famílies el sorteig perquè s'han omplert la majoria de places dels camps de treball i ara estan en el procés de sorteig de les places finals. Mm-hmm. Parlem del Serrallo, però també has parlat de la part baixa. Això vol dir que més enllà de l'experiència ja sobre temes de murals a l'espai públic del barri Mariner, extendreu la vostra acció, el camp de treball, a altres carrers, a altres vies dels barris propers al Serrallo? Sí, nosaltres com a Combinats, diguem que el nostre espai de referència és el centre ciutat, la part baixa, aquest districte centre que ara està posant-se en marxa en aquests consells de districte que estan naixent i per tant una mica la idea és des de l'Obrera, que és on tenim la seu social de l'entitat, fins al Serrallo, també incloent-lo amb qui estem treballant molt a gust amb l'Associació de Veïns ja fa un parell d'anys, que el Pere Graner ja fa dies que està allí picant pedra amb l'Associació de Veïns. La idea és intentar fer algunes petites accions. Volem treballar això, volem treballar amb algunes entitats que estan al barri, volem treballar amb temes de comerç. Estem acabant de concretar, ja et dic, perquè el tema Procicat ens fa anar com a molt lents. En un altre moment, això ja ho tindríem més que lligat en un altre any, però aquest any hem d'anar-nos adaptant. La idea és intentar tancar durant el mes de maig totes les accions a fer. Mm-hmm. I per què aquesta aposta, Jordi? Per aquest àmbit de la pintura mural, de l'art urbà, podríem dir, de la dignificació de l'espai públic. Per què heu decidit des de Combinats apostar per aquesta línia? Doncs just pel que deies ara mateix, no? Perquè l'art urbà ens permet entendre l'art com una... No? L'art mural ens permet entendre l'art com una eina molt urbana. Nosaltres som urbans de per si, treballem en entorns urbans de ciutat. Entenem que necessitem nous diàlegs, no? nous llenguatges perquè els joves facin el trasllat. Jo crec que ja hem aconseguit a la ciutat, hi ha una tradició, no?, amb els murs que parlen, amb projectes que han anat transitant, no?, del graffiti, no?, jo recordo molt algunes campanyes de governs anteriors, no?, contra els grafiteros, o jo que és el propi govern de la Generalitat, o Renfe, que és especialista en fer aquest tipus de coses, traslladar això a un lloc on l'art mural dignifica el propi espai i converteix els carrers en espais visitables. No? No li haurà passat a ningú per alt el mural de la Filadora que va fer en Leim al Serrallo, on no, quan passa el pont de la Petxina rep al Serrallo aquella Filadora amb aquelles barques de pesca que recorden la història marinera amb imatges molt reals, perquè les tres imatges, els dos vaixells, les dues barques i la Filadora són persones, no? són reals. Uh-huh. El camp acabarà d'alguna manera o culminarà amb alguna acció, entre cometes, que serà a moda de conclusió de l'activitat?
Hi haurà diversos. La idea és intentar això, ajudar a produir el Festival Marmur. La idea és intentar fer algunes accions de comerç que estem treballant amb diferents interlocutors i amb un mural també a la part baixa. Segurament continuarem aquell mural que hi ha al passar el pont de la Petxina, que va cap a Rancho Grande, i que ens d'alguna manera ens indic, no, canviarà l'estructura d'aquell mural que hi ha allà. El camp està pensat per gent de fora de Tarragona, ho dic perquè clar, són propostes que acull la Direcció General de Joventut de la Generalitat i per tant forma part d'un catàleg de camps de treball per tot el país. Està pensat més aviat per joves de fora de Tarragona? Els camps de treball normalment estan pensats per gent de fora del lloc on es fan, però sí que és veritat que no hi ha cap limitació a l'hora d'apuntar-se. Si tu vols apuntar un camp de treball de la teva ciutat, pots, però l'experiència ens diu que aquesta casuística es dona poc. La sort d'aquesta història és que estem treballant amb la gent de la Conselleria de Joventut per intentar treballar activitats de l'estiu als joves i que també hi hagi una interacció amb els joves de la ciutat i amb els joves del Serrallo. O sigui, el Serrallo és un barri tradicionalment actiu amb joves del propi barri i de fora del barri que arriben. No? Ara el documental de l'any passat del Tarragona Jove, en el qual explicaven històries de vida de joves del Serrallo amb diferents plantejaments, el que trobàvem bàsicament al Serrallo és això, joves que són del barri, nouvinguts, i que, per tant, estan sumant una activitat, o joves que són fills del barri o que tenen amics del barri que arriben a fer activitat. El Serrallo és un barri molt particular a la ciutat per moltes coses. I una de les coses que té és, sobretot, aquesta xarxa comunitària que persisteix. Mm-hmm. Més enllà d'aquesta brigada de colors, d'aquest camp de treball que esteu preparant de cara a l'estiu, el Jordi Collado, que és una persona amb una llarga trajectòria a la ciutat, vinculada precisament amb l'educació dels joves, preocupat especialment pel seu estat emocional i per altres qüestions de formació del món laboral. El Jordi està treballant, o des de la cooperativa Combinats esteu treballant en altres aspectes, en altres projectes? Sí, estem treballant molt intensament. Quan vam fundar Combinats ara, no, el 2017, que ja comencem a agafar certa embranzida com a organització, justament el nostre plantejament era aquest, no? I el meu en particular, després de passar, no, per la meva escola, institut i universitat, quasi, que va ser a casa l'amic, ara vaig decidir arrencar aquest nou projecte, que té una configuració diferent, però que guarda molta relació amb allò. O sigui, segurament, hi ha una anècdota que ens va passar l'any passat, la convocatòria de subvencions de la Diputació de Tarragona, en la que ens van presentar no, la convocatòria d'entitats socials, on vam presentar un punt d'assessorament energètic que vam desenvolupar amb la gent de Càritas Diocesana. Ens van presentar el projecte, no, amb un projecte cultural, amb el taquilla.com com a cooperativa, i va ser molt divertit quan des de Diputació ens van trucar i ens van dir: escolteu, és que us heu presentat a les entitats socials, a les entitats culturals, ara en traiem una per empreses, vosaltres també, no? Realment, Combinats, quan el vam construir, tenia aquesta mirada d'acollir tota aquesta mirada cultural, d'acollir tota aquesta mirada social i alhora ser un lloc on ens desenvolupar-nos professionalment. Estem treballant força. Estem ara, just acabem de guanyar un concurs del Pla Educatiu d'Entorn de la Ciutat per treballar al centre, no? Amb aquella lògica, no? Que els que coneixeu el casal, doncs ja ho havíem fet en aquell moment com a casal, i avui com a Combinats estem al centre treballant. Estem treballant en temes de participació infantil i juvenil, amb la pròpia Direcció General de Joventut fa 2 anys que desenvolupen programes de participació en centres educatius de secundària d'arreu del territori. Estem treballant força, hem fet temes de mediació a Valls, estem treballant amb lògiques, no, de gènere, intentant aportar una mirada comunitària en les polítiques i en els projectes de gènere de la ciutat. Estem intentant sumar des d'una lògica de professionals molt diversos, que són els que ens hem ajuntat a Combinats, i amb perfils molt diferents, però que, no, sumem mirades i permetem que els projectes multipliquin. Et faig una última pregunta al fil d'això últim que estem parlant. Tu, que coneixes molt bé i que tractes molt bé aquesta franja de la població, no? Adolescents, joves, en molts casos amb dificultats diverses. Un any de pandèmia, després de l'impacte d'un any de pandèmia, quina reflexió et porta la situació d'aquesta generació, d'aquesta gent jove?
Bé, la reflexió, per una banda, una reflexió és per les que hem tirat al camp de treball. És a dir, els joves necessiten contacte personal i hem de generar espais segurs, no?, que protegeixin, que estiguin protegits de la pandèmia i que protegeixin la salut, però que interactuïn emocionalment. La salut emocional i mental dels joves avui és un tema que ens ha de preocupar com a país i que hem d'anar sumant. Realment els joves necessiten sortir. A més, hi ha certa criminalització, com sempre, perquè a més això és cíclic i cada generació de joves acaba criminalitzada per l'anterior que ho havia estat, i en aquest any de pandèmia no ha sigut diferent, però és preocupant. O sigui, ja hi havia, a la crisi del 2008, hi va haver un creixement brutal de casos amb temes de salut mental. Era un tema que tenia més a veure amb temes emocionals, de gestió emocional de la vida diària per la manca, no? L'economia de la mancança que es va situar en moltes llars, i avui sumem una segona crisi, que és una crisi que és econòmica, però que a més ha estat relacional, perquè els ha bloquejat completament la seva interacció, que és clau en la joventut, no? Jo crec que a finals de maig em sembla que ve a les jornades de salut jove que munta des de Tarragona Jove amb la gent de Tosó i a Saxora, no? Ve Jaume Funes, que segurament és el referent en temes de psicologia, especialista en joventut i adolescència més potent del país, i l'altre dia, no?, que l'escoltava ja parlant d'això. És a dir, hem de protegir la salut mental i emocional dels nostres joves i els hem de cuidar. Amb aquest missatge ens quedem. Jordi Collado, director de l'àrea social de l'entitat Combinats, gràcies per acceptar la invitació del Tarragona 100% i estarem molt pendents de com acabeu d'implementar aquesta brigada de colors, aquest camp de treball, el proper mes de juliol aquí a la ciutat de Tarragona. Felicitats per la iniciativa, que vagi molt bé. Gràcies, Ricard. Estem gràcies. Ho tindrem explicant. Jordi Collado, el director, com dèiem, de l'àrea social de l'entitat Combinats, avui protagonista del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.